hem preparat moltíssim en el sistema sanitari, augmentant aquesta capacitat de llits, de cures intensives per atendre les persones més greus, fins a un total de 1.816 espais disponibles. En el día de hoy también está prevista la llegada de 2 millones de mascarillas para profesionales sanitarios, 180.000 gafas de protección y casi 63.000 batas desechables que se van a distribuir en las próximas horas entre todas las comunidades autónomas. Doncs aquesta és la pregunta que ens fem avui. Quan baixarà la corba? Bona tarda, benvinguts. Aquesta tercera setmana de confinament és teòricament la que hem de començar a veure una disminució de la transmissió de coronavirus a Catalunya. Es preveu que la corba de contagi s'estabilitzi, però volem saber quan baixarà. Tenim l'oportunitat, ja ho esteu veient, de parlar avui amb l'Oriol Mitjà, metge investigador en malalties infeccioses i director també de l'assaig clínic que porten a terme la Fundació Lluita contra la Sida, l'IRSI Caixa i l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. Bona tarda, benvingut i gràcies per atendre'ns, doctor Mitjà. Molt bona tarda. Com està? Imagino que estan sent dies molt intensos i, a més, molt difícils, no? Sí, són dies llargs. Veritablement estem treballant a contrarrellotge, però és el que cal fer i ho fem per responsabilitat social i convençuts que podem jugar un paper fonamental per ajudar a sortir d'aquest entrebanc. Tenim moltes ganes de fer-li moltes preguntes, quan començarà a baixar la corba, sobre també l'assaig clínic que estan duent a terme. Si li sembla, podem començar repassant les últimes xifres de contagis, d'ingressos a les UCIs i també de víctimes mortals, Sheila, i després ho comentem amb el doctor. No sé, Helena, perquè sembla que les xifres mostren el pitjor, però també hi haurà una lectura de seguida optimista que començarem. Comencem a Catalunya, perquè el nombre de persones amb coronavirus diagnosticat podríem dir que continua augmentant i ja frega, atenció, als 19.000 contagis, després que ahir es notifiquessin més de 2.600 positius més. Una xifra que duplica la del dia anterior. Però atenció, perquè és el que dèiem. Els epidemiòlegs alerten que, a més, aquest increment és a gran causa, sobretot, del retard de les notificacions que s'acumulen al llarg del cap de setmana. I és per això que el dilluns la xifra de casos és més elevada que d'altres dies. Dit això, els experts també asseguren que ens mantenim en una línia, tot i que veiem aquestes corbes que fem a la lectura, de desacceleració d'increment de contagis. Això és el que assegura també el Comitè de Seguiment del Coronavirus a Espanya. Veiem les xifres també precisament de l'estat espanyol. De seguida també veiem aquest augment de corbes, però també de seguida podrà comentar amb l'Oriol, l'Helena, aquestes lectures, aquest augment de contagis que pràcticament ja frega els 95.000. Fixeu-vos, aquesta és la xifra més alta fins ara d'augment de contagis. També els morts, pràcticament 850 morts en el dia d'ahir, que recordem això que dèiem dels caps de setmana, i això sí, fregant també els 20.000 persones que s'han donat d'alta. Quin és també el problema? També ens estem fixant molt en les persones que estan en cures intensives, perquè fixeu-vos, hem volgut fer també una gràfica fixeu-vos en aquesta línia ascendent de les cures intensives, i és una dels problemes que detecten ara també des de la branca sanitària d'aquí aquest augment de llits, perquè fixeu-vos com pràcticament va en un augment força exponencial. Aquí de seguida en fareu. I volem acabar, Helena, si us sembla, amb una piulada esperançadora que des d'avui feia des de l'ambaixada de Xina a Espanya i deia: la vacuna de Xina contra el Covid está siendo sometida a ensayos clínicos. Unas 5.000 personas en Wuhan se inscribieron y 108 personas finalmente pudieron participar en la fase de prueba. I aquí es deixava precisament l'entrevista amb les persones que estan duent a terme aquest estudi, que de seguida també comentaràs amb l'Oriol. Doncs sí, gràcies, Sheila. Saludem també a l'Iuforn i a l'Imma Lucas, que avui ens acompanyen en aquest dimarts, tercera setmana de confinament. Seguim la conversa amb el doctor Mitjà. Amb aquestes dades que ara ens estava comentant la Sheila, doctor, quina valoració en fa vostè? Ahir ens preguntàvem fins a quin punt el ritme de contagis anava baixant, anava disminuint. Quina valoració fa vostè? És una valoració molt semblant a la que heu fet vosaltres. Nosaltres habitualment... Perdoneu.
Nosaltres no mirem la diferència d'un dia per l'altre, sinó mirem grups de dies i com, aquesta, com la pendent de la corba variant en el temps. Aleshores, el que sí que es veu és que hi ha un descens d'aquesta taxa de reproductibilitat, el nombre de casos que cada persona infecta, que estem prop del 1.4, i per tant pensem que el nombre de casos continuarà disminuint respecte a la setmana passada. Hi ha una altra apreciació, i és que hi ha una latència entre el pic màxim de casos incidents, que sembla que s'ha produït cap al dia 27-28 de març, i després el pic de nombre d'hospitalitzacions a l'UCI. És a dir, quan una persona presenta la sintomatologia, encara triga 5 o 6 dies en desenvolupar les complicacions en forma de pneumònia bilateral que necessiten intubacions. Per tant, els propers dies seran dolents. Si hem arribat al pic fa un parell de dies, aquests 4, 5, 6 propers dies seran molt dolents. Però la bona notícia és que en una setmana, 10 dies, això començarà a baixar poquet a poquet. Deixi'm fer-li una pregunta. Per a aquella persona que en aquests moments està a casa, té símptomes, potser té febre des de fa uns dies i parlant amb el 061, doncs li han dit quedis a casa mentrestant. Quin és aquell símptoma que ha de fer que una persona vagi a l'hospital? Sobretot és l'ofec, és a dir, la presentació és amb tos, una mica de mal de coll, de vegades fins i tot una mica de mocs. Hi ha gent que ja ens comenta això de la pèrdua de gust i pèrdua d'olor, però sobretot el símptoma més crític és l'ofec, és a dir, si una persona puja un pis, puja del tercer al quart pis per les escales i li falta l'aire, això és un símptoma d'alarma. Després hi ha altres sintomatologies com els marejos, per exemple, també ens han d'alertar que estem desenvolupant complicacions i trucar al 061. Molt bé. Per cert, 350.000 persones haurien passat ja el coronavirus amb símptomes o sense, però la meva pregunta és, aquestes persones encomanen, no encomanen? Després de 14 dies segur que no encomanen? Què se'n sap d'això? Val, això és important, és a dir, estan sortint nous informes que diuen que hem diagnosticat només una petita proporció del nombre total de persones que veritablement han passat la infecció. I això va entre, diuen que entre el 5 fins al 15% de la població hauria estat infectada i, per tant, en un període de 14 dies aquesta gent deixaria de ser infecciosa, desenvoluparia immunitat i aleshores ja no es podrien tornar a encomanar teòricament, és a dir, tindrien una certa protecció. I això és molt important quan nosaltres estem pensant en quines seran les estratègies per el dia després del confinament. El dia 13 d'abril, dilluns de Pasqua, haurem d'obrir les portes de casa i alguna gent haurà de tornar a la feina i s'haurà de fer d'una forma ordenada i coordinada i, per tant, això vol dir que tenim 10 dies per pensar de quina manera evitarem que torni a haver-hi un rebrot. El virus continuarà sent-hi, el virus continuarà sent igual d'agressiu i igual de transmissible. El que hem fet amb aquestes 4 setmanes de confinament és una estratègia de xoc, de tal manera que al disminuir tant el nombre de contactes no hi ha hagut transmissió a la comunitat i hem tornat al punt de partida. Però només estem allà, al punt de partida, i ara serà molt important com farem les coses a partir del dia 13 d'abril. Tinc ganes de parlar del que pot passar a partir del 13 d'abril, però deixi'm encara fer-li un parell de preguntes en relació amb la necessitat que tenim tots plegats de saber si hem passat o no passat el coronavirus. És a dir, tots ens haurem de testar un dia o altre? Hauran d'arribar tests per tothom perquè tothom pugui saber si ha passat el coronavirus? Penso que sí, en diferents graus i amb diferents prioritats. Hi haurà gent que s'haurà de fer el test abans, hi ha altra gent que s'haurà de fer després. En qualsevol cas, hi ha un test ràpid que es diu el test serològic de IgM i IgG. I aquest test costa 4 euros. L'haurien de començar a comprar les empreses i les administracions. I quan ens reincorporem, el més idoni seria que tothom es pogués fer aquesta prova. Amb una gota de sang, en 15 minuts et surt el resultat. Si tu ja has passat la malaltia, et sortirà el test serològic lògic positiu i això indicarà que tens la immunitat i, per tant, pots fer vida absolutament normal, ni ets infecciós ni tampoc tens la susceptibilitat de poder-te reinfectar, teòricament. Ens hem d'imaginar que per aquesta progressiva tornada a la normalitat tots i cadascun de nosaltres, a partir de molt aviat, tindrem una mena de DNI víric i que haurem d'anar ensenyant a cadascun dels llocs on anem entrant o demanant permís per entrar? Efectivament, sí, sí. De fet, els alemanys ja ho han proposat i jo ho proposo també, de fer un certificat immunològic sobre l'estat de Covid-19. Aleshores, aquest dia, el 13 d'abril, et fan el test i tu pots ser positiu, per tant, ja estàs protegit.
tens la marqueta al teu DNI i no cal que facis res més. Però si ets negatiu, vol dir que encara ets susceptible de tornar-te a infectar i se t'ha de fer una monitorització específica. I aquesta monitorització doncs, pot incloure, per exemple, des de que hagis d'utilitzar aplicacions mòbils o que t'hagin de repetir el test. Aquest, hi ha tests que, a més de detectar la serologia, si has passat la malaltia, també poden detectar si tens una infecció aguda. I n'hi ha de dos tipus, un que és ràpid i que també es fa en 15 minuts, es diu el test d'antigen, que aquest també es podria fer al point of care, al mateix lloc on et fan la recollida de la mostra. La mostra és un hisop nasofaringi, igual que el que es fa actualment. I aleshores, aquelles persones que tinguessin símptomes, des de molt aviat se'ls podria dir, vostè ha sortit positiu per al test d'infecció aguda i és millor que se'n vagi a casa durant 14 dies per tal de no posar en risc a altra gent. És a dir, les persones que en aquell moment seran més lliures seran aquelles que hauran passat el Covid-19 i ja farà temps que l'hauran passat i, per tant, ja no podran contagiar. Seria això? És exactament això. Hi ha dos tipus de tests, repeteixo. Un és el serològic, si et surt positiu és que tens immunitat i no t'has de fer cap test més, però si et surt negatiu és que no tens immunitat i t'hauràs de fer controls, monitoritzacions per la infecció aguda. I això, sobretot, és el mínim símptoma que tinguis de respiratori. No? Uh-huh. Després hi ha altres estratègies, com per exemple l'ús de les aplicacions mòbils. Ens hem baixat ja l'Stop Covid-19-CAT, que el que fa és permetre'ns l'autoinforme de si hi ha gent que té algun símptoma. Aleshores, quan, per exemple, hi hagi molta gent en un nucli urbà o en un barri que informi de que hi ha sospites de Covid en aquella àrea, el que farem són restriccions on and off. És a dir, anirem fent confinaments parcials de les regions on hi hagi més problemes. Però és que, a més, amb l'ús d'aplicacions mòbils, a Singapur, a Corea i a altres països, el que fan és que el ciutadà consenteix l'ús de Bluetooth i de GPS per poder emetre la senyal que permeti detectar si has estat exposat a una persona amb Covid. És a dir, el Bluetooth d'una persona amb Covid va emetent senyals i tu et trobes aquesta persona al súper i el teu mòbil va captant senyals. Si capta que has estat més de 5 minuts exposat a aquesta persona, és que ets un contacte positiu i aleshores aquestes dades queden emmagatzemades i et poden donar l'avís amb un semàfor de color vermell. I si ets vermell, vol dir que t'has de quedar 14 dies a casa perquè has estat exposat i no hauries d'anar al metro, no? Però si et surt verd, és que de moment no has tingut contacte amb ningú. Aquest tipus d'estratègies intel·ligents mitjançant l'ús de tests diagnòstics ràpids i telefonia mòbil i aplicacions seran les mesures que ens permetran tenir un sistema de vigilància robust. I per això ens hem de posar les piles ja i a començar a preparar aquesta estratègia. Ara ja ens les hem posat. Avui l'OMS ha dit que espera que Espanya i Itàlia estabilitzin aquesta corba de descens, però que caldria que baixés. Per fer-ho, n'hi ha prou amb el confinament total o caldria encara intensificar-ho més d'alguna manera? Malauradament, el confinament total és la mesura més restrictiva que tenim, és a dir, és disminuir els events de risc, que són el contacte entre dues persones, a la mínima expressió. Però, clar, aquest confinament no es pot mantenir durant molt de temps. L'OMS ara el que recomana és que es comencin a posar en marxa tota la resta d'estratègies que li diuen intervencions no farmacològiques per al control de les malalties a nivell de la comunitat. I són totes aquestes que t'he precisat i algunes altres. És a dir, s'haurà de veure com es poden obrir les escoles, si es poden obrir i quan, s'haurà de veure quins negocis es van obrint i si s'han d'anar decretant restriccions en oficines, en negocis, en barris, que s'hagi detectat que hi hagi major nombre de casos. Tot això és un plegat d'intervencions no farmacològiques que coneixem, però que s'han d'operativitzar. I per operativitzar-les cal posar els recursos, és a dir, començar a contractar a tots els agents de salut, fer-los la formació de com s'ha de fer la recollida de mostres i posar els diners i fer la importació d'aquests tests, que són barats, costen 4 euros, però, òbviament, els haurem de portar o fabricar. Expliqui'ns, com està anant aquest assaig clínic que vostè està dirigint en aquests moments a Can Ruti? Aleshores, nosaltres el que fem és una intervenció farmacològica. Tot el que us he explicat abans eren intervencions no farmacològiques. La nostra proposta és fer una intervenció no farmacològica per al control de la propagació de la malaltia a la comunitat. I el que pensem és que si fem una profilaxis post-exposició, és a dir, que una persona que s'ha exposat al virus a un cas positiu es pren una pastilla, aquesta pastilla pot prevenir que la persona desenvolupi la malaltia
i la infecció. I el que hem escollit és la pastilla d'hidroxicloroquina, que és una pastilla que aquí utilitzem com un antirreumàtic per malalties inflamatòries dels ossos i de les articulacions, que és molt segura, que ja està comercialitzada, que hi ha 3 laboratoris que la produeixen i, a més, 2 d'aquests laboratoris estan a Catalunya i que, a més, estan incrementant la seva producció. I, en qualsevol cas, aquesta pastilla ha demostrat al laboratori que inhibeix la fusió del virus dins de la cèl·lula humana. Per tant, té una activitat contra el virus i potencialment podria prevenir que un contacte desenvolupés la malaltia. Nosaltres vam començar aquest estudi, que tracta d'identificar casos positius, fer-li un llistat dels seus contactes, fer les proves als seus contactes i administrar-los la pastilla, i fem un seguiment a 14 dies i aleshores veiem quants s'han infectat. De mitjana, si no féssim res, s'infectaria el 20% dels contactes. Doncs ara esperem que d'aquí 14 dies, quan fem la lectura de l'assaig, i aquest 20% s'haurà reduït molt. Això seria un game changer, una eina molt útil per canviar la partida contra el virus. Ara mateix en quina fase estan? Estan assajant-ho amb aquests pacients i, per tant, d'aquí a unes setmanes tindrem ja uns resultats. L'altre dia, la setmana passada concretament, en parlàvem també aquí amb el doctor Clotet, també amb el seu fill, que ha engegat aquesta campanya juntament amb la Natàlia de Jo em Corono, que a més ha aconseguit ja recaptar, doctor, més d'un 1,5 milió d'euros, o pràcticament 1,5 milió, i per tant, tots plegats ens en felicitem molt des d'aquí, d'aquest èxit, i esperem també aquests resultats d'aquí a quan, doctor? Unes poques setmanes? Sí, bàsicament hem de seguir fins a 3.000 pacients, però quan en portem 1.000 i ja hagin acabat el tractament, podrem treure unes conclusions preliminars, i això serà el dia 14 d'abril. És a dir, ara ja hem tractat a 1.000 persones i hem d'esperar 14 dies per veure com han respost, i ja tindrem unes primeres idees que inclús podrien apuntar en la direcció en què pot anar. Què li semblava aquest anunci que es feia des de l'ambaixada de Xina dient que s'havia començat a provar una vacuna en humans? Què en saben vostès d'això? Això és una línia d'investigació que també estem desenvolupant a l'IRSI-Caixa, en un altre grup del Julià Blanco, i que també supervisa el Ventura Clotet, però que jo desconec, perquè la meva àrea de treball és la reformulació de medicines que ja estan comercialitzades per tractar noves malalties, i això ho he fet amb múltiples malalties. En canvi, la immunologia o el desenvolupament de vacunes no és la meva especialitat. Sí que comprenc que, malgrat que puguin aparèixer vacunes que siguin esperançadores o que siguin prometedores, el procés per comprovar l'eficàcia i la seguretat d'aquestes vacunes és llarg i podria trigar fins a 12 o 18 mesos. I, per tant, en aquest impàs de temps necessitarem utilitzar altres mesures que tinguem a l'abast d'una forma molt més ràpida. Tenim diferents mans aixecades a Liu Laïma, però deixi'm encara fer-li una pregunta relacionada amb les vacunes. Com vostè sap, hi ha hagut molt de debat amb el tema de les vacunes, persones que eren reàcies a vacunar, per exemple, els seus fills. Després d'aquesta crisi del Covid-19, creu que les vacunes haurien de ser obligatòries? Això també és un debat important i que cal fer probablement en un moment de més calma, no? Segurament això farà canviar la percepció de la perillositat de les malalties infeccioses. Ens hem afrontat a una gran crisi i tots hem viscut, qui més qui menys, situacions dramàtiques en les que persones properes han emmalaltit de manera greu, i això probablement ens ha fet obrir els ulls de que aquestes malalties infeccioses, que porten tota la història de la humanitat donant-nos la tabarra, doncs veritablement són així de greus, no? A veure, Iu, comencem per tu i seguim amb la Imma després. Bueno, a veure, hem parlat molt de la part mèdica. El que passa que el senyor Mitjà, aquí, tots nosaltres fa un mes no sabíem que era un viròleg, pràcticament, i ara resulta que sabem perfectament que és un viròleg, ho sabem tots, ja som experts. Hidroxicloroquina, ho sabem pronunciar fins i tot. No, això jo no ho sé. Jo aquí ja no hi arribo. Llavors, el senyor Mitjà s'ha convertit, un senyor que, imagino, que per la seva feina està dins d'una sala, d'un laboratori, aïllat del soroll, de sobte el seu nom comença a sortir a totes bandes, de sobte es diuen moltes coses d'ell, no totes bones, i fins i tot algunes molt dolentes. Jo no sé si això afecta la feina o com ho viu. És a dir, de sobte una persona anònima
igual que passa amb el senyor Simón a Madrid, que l'hem vist fins ara cada dia, a vostè el veiem sovint, i és clar, això per un investigador no sé com es pot assumir aquesta fama. Amb molta tranquil·litat. Jo ni tan sols estic a un laboratori. Jo visc a Papua Nova Guinea, que és una petita illa a l'oceà Pacífic, on sempre he fet recerca per ajudar a la gent més pobra. He tingut molt clars quins eren els meus principis des del principi de la meva carrera. Sempre he intentat ajudar en el que estava en les meves mans i en aquesta crisi estic fent el mateix. Aleshores, sempre fer lectures en positiu, he estat crític, o he tingut posicions dissidents o diferents, divergents, de les del missatge únic que algunes administracions o institucions volien centralitzar o comandar. No? Però ho he fet per responsabilitat i amb honestedat de que pensava de que era el millor pels ciutadans i per la nostra societat. I, per tant, no me'n penedeixo, continuo treballant, continuo enviant les recomanacions en positiu. Penso que ara hem passat aquest primer batxe i que ens hem de preparar per al que passarà d'aquí 10 dies i continuo fent costat doncs, a la gent per tal de que ens puguem preparar molt bé. I si de vegades puc ser una mica molest perquè dic coses que hi ha persones que no voldria sentir, doncs no passa res. És bo acceptar que hi ha persones amb diferents punts de vista. Imma. Doncs jo, Oriol, et felicito per la teva tasca, des de tan lluny que puguis arribar també tan a prop i amb aquests missatges tan clars. Anem a veure si a mi em surt, eh? Amb el tema d'aquest fàrmac, no? La hidroxicloroquina, que has dit que estava indicat per pacients amb reuma. Suposo que tothom està buscant ja a casa a veure si ho té i a veure si ho pot prendre i podria resoldre doncs, no tenir el Covid-19. A mi no m'ha quedat clara una cosa. És a dir, aquesta investigació que esteu fent és amb pacients que ja l'han tingut, el Covid-19, aquestes 1.000 persones, aquesta mostra que agafeu de les 1.000 persones, és amb aquesta prova d'aquest fàrmac, persones que ja han patit el Covid o que no l'han patit encara, o que tenen els símptomes? Val. El primer de tot i el més important és que encara és un fàrmac que està en fase d'assaig clínic. Per tant, no sabrem si funcionarà o no. Sabem que hi ha uns indicis al laboratori i hi ha uns primers pacients que se'ls va tractar, uns 30 pacients, que van respondre bé i la càrrega viral, el nombre de virus que tenia al seu cos, van disminuir. Però podria ser que ens enduguéssim una sorpresa i que no funcionés igual de bé. Per tant, en primer lloc, hem de tenir en compte això, que tenim l'esperança que sí que pugui funcionar. Segon, tractem a contactes, és a dir, persones sanes que han estat exposades al virus i que volem evitar inhibir la replicació viral abans de que es multipliqui tant que pugui produir una malaltia. És a dir, és una estratègia per control de malaltia a nivell de la comunitat. I aquestes 1.000 persones eren 1.000 persones sanes, però que havien conviscut amb un cas. I hi ha tres situacions molt particulars. La primera és la gent que s'ha exposat perquè convivia dins de la mateixa casa. La segona és el personal sanitari, per exemple, un metge que ha donat positiu, però que aleshores el seu grup d'infermers i de metges havien tractat aquell mateix pacient que també era positiu. I el tercer que ha sonat molt aquests dies és els malalts que estan a les residències avis, que un apareix positiu i com que veritablement allà fer aïllaments és tan difícil, els altres avis també han estat exposats i el seu personal sanitari. Aleshores estem focalitzant tots els esforços en aquestes tres àrees. Oriol, també tenim dues preguntes dels nostres tertulians que ara també afegim aquí a la sobretaula, la Sara González, el Joan Julivert. Us saludem des d'aquí, obrim ja dues videoconferències més. Bona tarda, benvinguts. I Sara, també tenies una pregunta pel doctor, oi? No sentim a la Sara, companys. A veure, Sara? Ara? Ara sí, ara? Sara. Endavant, perfecte. Ah, d'acord. Digues. Que bona tarda, primer de tot, una abraçada a totes i a tots. I gràcies també al doctor Mitjà per la seva feina i per la feina que estan fent tots els experts i professionals sanitaris aquests dies, però sempre, sobretot, també. Jo tenia dos dubtes. Primer de tot, ha parlat de que el 13 d'abril, quan es comencin a obrir les portes, si no m'equivoco i no he pres malament nota, això vol dir que creu que a partir del 13 d'abril no caldrà allargar les mesures de confinament total, això per una banda. I després també ha parlat d'aquest sistema de vigilància robust a través d'aplicacions de mòbil, que em sembla una aposta
interessant, però clar, tenim una escletxa digital. Què passa també amb les generacions de gent més gran que no fa servir mòbils o fins i tot aquest tipus d'aplicacions i que són col·lectiu vulnerable davant d'aquest virus? Sí, és a dir, el 13 d'abril és el moment en què s'acabaria el confinament total que hi ha recomanat fins a data d'avui i es podria proposar una extensió o no, però jo penso que, segons com van les dades, volem arribar al punt en què les UCIs no estiguin col·lapsades i que això ho aconseguirem els propers 10 dies. Per tant, podrem fer el pas de tornar a fer una obertura i tornar al treball d'una forma coordinada. Aleshores, l'ús de la tecnologia és una eina que ens ha de permetre controlar el virus. El més important és que una proporció alta de la població estigui controlada. Això el que fa són com tabics entre persones, és a dir, no necessitem tenir una cobertura del 100%, sinó que una cobertura suficient basta com perquè puguem parar les cadenes de transmissió d'una persona a l'altra. I, òbviament, ha d'haver-hi estratègies alternatives en les quals encara no hi he pensat, però que suposo que hi haurem de pensar, que vagin focalitzades a persones molt més vulnerables i que no tinguin accés a la tecnologia. Joan Julivert, alguna pregunta pel doctor, també? Sí, bona tarda a tots. Felicitats a tot el personal sanitari per la feina que estan fent. Avui també a tots els venedors, venedores, transportistes que estan treballant i també els autònoms que estan pagant les quotes encara que no treballin. Jo volia fer una pregunta al senyor Oriol Mitjà precisament en relació a això que pot passar a partir del 13 d'abril i és aquesta monitorització que es farà de cadascuna de les persones. No hi ha cap mena de dubte que una monitorització d'aquestes característiques obliga a vulnerar certs drets individuals. De fet, l'estat d'alarma ja vulnera els nostres drets individuals, perquè hi ha un decret que és l'estat d'alarma. Heu vigilat, heu vetllat perquè hi hagi una legislació que permeti aquesta vulneració de drets i monitorització de cadascun de nosaltres per saber on som, amb qui som i en quin estat de salut estem? Sí, de fet, aquest tipus de consentiments els donem cada dia quan activem l'aplicació de Running, per exemple, i permetem que ens facin un seguiment per calcular els quilòmetres que hem fet o les calories que hem cremat. Per tant, hi ha maneres de consentir que el ciutadà consenteixi que li facin aquest seguiment. I específicament, per tal de controlar la malaltia, crec que està justificat. Aleshores, això és... Òbviament, haurà d'haver-hi assessoria jurídica que articuli la forma com s'ha de demanar aquest consentiment i tenir en compte altres aspectes legals que jo no domini. Jo el que sí que penso és que és una eina que tenim, que és necessària, que és important que la posem i que també és molt important que l'expliquem a la població per tal de que sigui ben acollida i de que no sigui vista com un intrusisme, sinó que sigui vista com una eina més per protegir-nos i per estar ben cuidats. De fet, penso que hi ha molta gent que li agradarà rebre aquest semàfor i saber si has estat o no en contacte amb un Covid positiu. A mi m'agradaria que em diguessin, mira, has estat exposat, vés amb compte els propers dies, tens semàfor vermell, no? Doctor, per tant, ara imaginem que ja tenim clar que a partir de les pròximes setmanes, tard o d'hora, ens haurem tots plegats de monitoritzar. Ho fem. I a partir de quan, per exemple, podrem anar a... Deixi'm plantejar exemples de llocs molt massius, és a dir, a un concert, a un partit de futbol. Això quan creu vostè que podria començar a passar? Doncs primer, el reservori, el nombre de casos infectats en la població ha de ser molt baixet. Segon, les condicions ambientals per permetre la transmissió també han de ser adverses, és a dir, ha de fer més calor. I tercer, s'han de fer les matemàtiques i s'ha de veure amb aquestes mesures de control tenen aquesta eficàcia per poder controlar aquests nivells de prevalença. És un treball que jo no he fet en detall, per tant, no puc aventurar-me ara a fer aquest tipus de previsions. El que sí que sé és que avui en dia estem millor del que estàvem la setmana passada, de que sabem quines eines tenim per poder combatre el virus i disminuir la prevalença, que són unes eines no farmacològiques, però que també estem desenvolupant eines farmacològiques que seran preventives i, a més, que ara coneixem molt millor el virus del que el coneixem abans i que en el llarg termini podrem acabar tenint una vacuna.
Doncs ens quedem, doctor, amb aquest missatge en positiu. Moltíssimes gràcies per participar avui del Tot es mou. Moltíssimes gràcies per tota la feina que vostès i el seu equip estan fent i també a tots els professionals de la sanitat. Moltes gràcies per tot. Fins la propera, que vagi molt bé.